Bueno, este convenio consiste principalmente en fomentar el deporte, en hacer que los estudiantes no tengan que elegir entre la vida deportiva y su actividad formativa. Para ello, la Fundación Trinidad Alfonso otorga unos premios a aquellos estudiantes deportistas con mejor currículum académico. Además, queremos potenciar que se siga compitiendo y vamos a sufragar parte de estos gastos de competición para que nuestras selecciones universitarias de las 7 universidades puedan viajar y competir. Pues agrair a la Fundació Trinidad Alfonso el conveni que ens ofereix a les 7 universitats i que facilitarà el que puguem treballar conjuntament en l'esport i especialment en diferents iniciatives que anem a combinar també dins del programa d'universitats saludables però també universitats esportives. La veritat és que bé, és una alegria que efectivament hi hagi aquest tipus de coordinació i de sinergies, en aquest cas entre la Fundació Trinidad Alfonso, que és una fundació privada, a qui hem d'agrair, evidentment, tot el seu treball i el seu esforç per la promoció de l'esport, però és una fundació privada amb totes les universitats valencianes, tant públiques com privades, per a continuar una cosa que es va experimentar ja l'any passat amb els campionats d'esport universitari i amb la participació i la col·laboració també, o almenys la coordinació de la pròpia Generalitat. Universitat de València.